per què n'estàs plorant? És la nena de la germana de l'Esteve? Sí, pobreta. Ara és la meva germana. Saps per què m'han regalat tants? Per què? Doncs perquè m'estimen molt a mi. Però tu no me'ls pots tocar. M'ho promets? Sí, te lo prometo. És que si no m'expliques què et passa no et puc ajudar. Se m'ha torçat aquest cabell. A veure. Així millor. Frida, sisplau. Nenes, portem-me un enciam. Un enciam? Balla l'or. Estava molt trista perquè volia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això? Sí. Mami, vols jugar a mi? Estimo tant, que no sé dir-te que no, carinyo. Allò que tu estàs aquí i jo soc el cuiner i te quedes quieta.